les xicotes solteres no hi han d'anar amb màscara. Però has de reconèixer que ets massa salvatge, la pobra noia. Les xicotes solteres s'han d'estar a casa. Això vol dir que la idea del casament progressa. Que estic res a la nena. Jo no res. No vas com filla? No. Però que no t'has Basta, un d'aquí dins. un animal. Acabaré de vegada. Una destino, mami. Ho tracten una aquest. Ei, no us enratxeu, que el Lui fa tot allò que jo li digui. A casa meu la seda no hi entra, a casa em sauna. Que se'ns treu ara. I no és nebot. El pare no li ha dit res, que vol que me casi. De veritat? I m'ha trobat una promesa. I a ella, quan l'has vist? Ah, no l'he vista pas. Ai, carai, si no t'agrada. Oh, si no m'agrada no m'hi caso, això segur. Primer us haureu de conèixer? Nebot. Oh, és molt xocopara, és 10 vegades més farista. Ja ho, Marina, avui separat plegades. A on? Oh, no li han dit. Yo soy un hombre de pocas palabras. No me interesan seis chafarderías. Oh, me parece que me quedo dormido. I després? Ai, després, deixa'm fer mi, t'ho dic. ¡Fora la Soy el conde Ricardo de las Tres Torres. Que enveja de mi perquè sóc més jove i més guapa que ella. Què has dit? No res. Sempre rimugant. Que anem una verbena. Ja hi som. Poden aquestes traces. Collons de república! Que ruc que vaig siguer de tornar a casar. Aquells malparits el mereixen la porta sense avisar. Marina! Quina necessitat hi havia de vestits de festa major. La senyora Victòria porta una capa figuret. Aquest xicot no és el que jo em pensava ni el que m'han venut. Porqueries, obscenitat, dones sense enteniment. Dones, dones i més dones! Dona, posem pel cas d'un cabrones. Marete, quan lo veuré? Em interessa tots els dolços. Doña Victòria, disfressada i amb màscara. Sí, en aquell amic. Parlen en clau i es pensen que no ho entenc. Home, ja que hi som. Qui t'ho ha dit? Acá meu del boe! Doncs deixem-ho així.